Fa més de 6 segles, totes aquestes terres que veieu foren dominades pels nostres avantpassats catalans. Aquí al nord d'Àfrica, estem en aquests moments a les illes Kerkena, hi ha alguns vestigis del nostre pas a través dels temps. Per exemple, a darrere nostre tenim el fort que ara es diu Fort Hisar, que va ser construït a l'època en què Ramon Muntaner era governador de la illa de Gerba i de l'arxipèlag de les illes Kerkena. Aquestes illes ja foren conegudes pels grecs amb el nom de Kiranis i pels romans amb el nom de Carquina. I fins i tot, d'un punt de vista anecdòtic, podem dir que un famós pompeià, Gracchus, va ser exiliat i executat en aquestes illes perquè havia seduït a la filla del Cèsar. També Aníbal va estar en aquestes terres després d'alguna de les moltes batalles que va tenir com general cartaginès. Són terres lligades a la nostra història, són terres que nosaltres ara volem mostrar-vos i són terres que en algun moment han sigut nostres. Enriquit amb el pillatge de Troia, presa per la seva astúcia i amb la falconada contra els sicons, Ulisses vol fer proa entre el Peloponès i Cèrigo, cap a Mestral, per a tornar a la paterna Ítaca. No era aquesta la voluntat dels déus, i després de navegar 9 dies, joguina del vent de mort, arriba Ulisses amb els seus llaguts, embarcacions lleugeres amb la vela triangular, a una terra insospitada. Així comença el nostre historiador Nicolau d'Olwer la seva narració al pont de la Mar Blava, recordant l'aventura d'Ulisses a l'Odissea. Tanmateix, quan feta aiguada i havent dinat a l'ombra de les naus, 2 guerrers i un herald d'Ulisses exploren la terra que han abordat, es troben amb uns homes pacífics, hospitalaris i que desconeixen el pa. Són els letòfags, menjadors de fruites de mel. No és un país fabulós, no, la terra dels letòfags. Molts historiadors i geògrafs han demostrat prou bé que de fantasia geogràfica no n'hi ha gens a l'Odissea. L'antiguitat i els temps moderns han conegut aquests pobles frugívors, menjadors de dàtils per una gran part, que habiten la terra plana a l'abric de les muntanyes de Huerga, entre els xots i la petita Sirte. País de Gabes, illa de Gerba i costera d'enfront. Vet aquí el Gèrit, la terra dels dàtils, la terra dels letòfags. No és un país de llegenda. És un país incorporat a la història catalana per Roger de Llúria i Ramon Muntaner, que hi varen hissar i mantenir durant anys la nostra bandera, la nostra senyera. La perla de tot el país, l'indret on segurament aportà a Ulisses, és l'antiga Mènings, l'illa de Gerba. Inoblidable ella i inoblidable el camí per anar-hi. Encara avui són visibles els vestigis de l'antiga Mènings, primer enclau humà a aquesta terra, fundat pels fenicis 10 segles abans de la nostra era. No hem perdut de vista les últimes palmeres d'un oasi, quan d'altres i d'altres van sortir-nos al pas. Uns paisatges que els nostres avantpassats conegueren prou bé.
Gerba és una illa plana, petita, situada al sud de Tunis, en el golf de Gabes. Separada del continent africà per 2 quilòmetres escassos, està unida a ell per baixos fons que envolten l'illa i dificulten la navegació a aquells que no el coneixen, ja que en certs llocs les aigües no superen el metre de profunditat. Diu Ramon Muntaner, parlant de Gerba, que de terra estan homes a cavall i passarien que no els tocaria aigua a les cingles. En temps del nostre cronista, doncs, com recorda Lluís Nicolau d'Olwer, el pont de la Mar Blava encara era utilitzable, més o menys malmès, el dic romà que relligava el continent a l'illa. La toponímia local recorda prou aquest viaducte. Els seus dos extrems duen el mateix nom, Alcàntara, o sigui, el pont. Damunt les seves restes submergides, el lloc conegut pel Tric el Gemel, o viarany del camell, avui s'hi assenta la línia telegràfica. La presència catalana a Gerba data de mitjans del segle XIII. L'almirall Roger de Llúria, per compte del rei d'Aragó, Pere III, s'apoderava de l'illa. Era l'any 1284. Al morir l'almirall, acabà la primera ocupació de la que tenim constància històrica. Al llarg del segle XIV es succeïren altres ocupacions. El nostre cronista i soldat, Ramon Muntaner, fou governador de l'illa durant anys, al tornar de l'expedició de la Gran Companyia, els almogàvers de Roger de Flor, a l'imperi de Bizanci, una de les altres grans aventures catalanes de l'època medieval. Gerba havia passat sota el domini fenici, cartaginès, romà, vàndal i bizantí abans de ser conquerida pels àrabs. Les raons per les que Roger de Llúria elegí aquesta petita illa com a objectiu són clares. Constituïa una excel·lent base cara a operacions dels corts i una possible penetració cap a Àfrica. Aquesta terra, aparentment inhòspita, però tan misteriosa i atraient, amb el constant repte del desert. Per altra banda, en principi, habitada per musulmans dissidents, la seva sort no havia d'importar gaire al sultà de Tunis. Important escala en les rutes de cabotatge, se'n podria treure un bon benefici dels impostos cobrats als vaixells arribats per necessitat al seu port, pas obligat en el camí cap a Alexandria. Amb la conquesta de Gerba, per una altra part, es rematava el domini català a totes les illes de la Mediterrània central. L'almirall Roger de Llúria es va apoderar de la illa, aparentment sense dificultats, encara que l'expedició fou una massacre pels musulmans. Tant les fonts catalanes com les musulmanes ho fan ben palès. Ibn Khaldun, l'equivalent musulmà del nostre historiador Muntaner, diu que Roger de Llúria va tirar els infants als pous i que va esclavitzar 8.000 persones a l'illa. Muntaner explica que s'endugué 10.000 esclaus a Sicília i que el botí compensà llargament les despeses de l'expedició. L'almirall es va proclamar príncep de Gerba i de les illes Carquenes, un petit arxipèlag molt pròxim a Gerba, conquerit per Roger de Llúria 2 anys després,
situat enfront de l'actual ciutat de Sfax. Unes illes amb un cert aspecte polinesi i ple de palmeres. Una terra on s'hi refugià un temps el famós Anníbal abans de fugir dels romans. A Gerba, Roger de Llúria construí 2 castells, un al nord i un altre al sud, anomenats indistintament Alt Castil. Encara avui, molt reconstruït, el del nord, mostra la seva imponent arquitectura. Motiu de tantes lluites a lo llarg dels segles, l'antic castell dels catalans ha hagut de transformar-se. Hom li mudà per d'altres d'aràbiques les portes i finestres. Fou adaptat a l'artilleria. Encara avui, uns ja pacífics canons, bons només per les salves, s'hi ajacen al sol com uns llargandaixos. Diu Nicolau d'Olwer, el primer que va redescobrir in situ aquesta part de la nostra història. Tot el castell és una cisterna. Els fossats estan cegats, però la planta, quadrada, amb torres als angles, és la mateixa que li donà Roger de Llúria. Avui es pot evocar dins aquestes muralles l'ombra de Roger de Llúria i l'esperit d'en Ramon Muntaner. La forta petjada dels catalans a Tunísia no només queda testimoniada per les intenses relacions entre el món púnic i la nostra illa d'Eivissa, i Cartago, naturalment, entre la presència de Ramon Muntaner i d'Anselm Turmeda, ni tan sols en la presència aquí, en aquest castell, en aquest fort de Borj el Kebir, de Ramon Muntaner, del nostre cronista Ramon Muntaner, castell o fort on ara mos trobam. La petjada catalana ja ve representada l'any 202 abans de Crist pel fonès Balears. Aquell fonès de tir implacable, aquell fonès cantats per mossèn Cinto Verdaguer en el seu poema Canigó. Fonès que deixaren molt enlairada el prestigi i la seva nombradia i la seva categoria de combatents d'infanteria lleugera a les hordes d'Anníbal. Aquí foren vençuts, en aquestes terres foren vençuts per les legions romanes, però la seva glòria va permanèixer. Una altra petjada molt important dels catalans en aquestes terres és que els jueus catalans que foren expulsats de la península a final del segle XV, molts d'ells s'establiren a una població que està situada a uns 60 quilòmetres al sud de la ciutat de Tunis. Sagwan es diu. I quina casualitat, Sagwan no està massa en fora de Sama, allà on varen combatre els foners balears, els precatalans de les illes. A Sama, foners. A Sagwan, jueus catalans del segle XV. Mos diu l'agregat cultural de l'ambaixada d'Espanya a Tunis, a Tunísia, el català Ramon Petit, que encara els vells de l'actual generació diuen moltes paraules catalanes dins el seu llenguatge, dins el seu àrab i dins el seu bereber. Quins testimonis més eloqüents de la nostra presència en aquestes terres.
foners balears, jueus catalans, mercaders, navegants, aventurers, missioners, tots els nostres van ser per aquí, aportant cada un d'ells un granet no gens magre a la formació de la nació catalana. La construcció del castell que garantí la dominació catalana sobre l'illa i que rep el nom de Castell del Nord, Port el Kebir en la llengua local, o sigui, la Torre Grossa, és la millor prova de que l'ocupació no fou pacífica, com tampoc ho és el temps que Ramon Muntaner fou governador de Gerba. La mort de Roger de Llúria coincideix amb el temps, és l'any 1305, en què Ramon Muntaner deixà l'imperi grec i els almogàvers i retorna cap a València, on fa 10 anys que l'espera la seva promesa, la Valençona. Avui tots dos són enterrats, un al costat de l'altre, a la capella de Sant Macari, a l'església de Sant Domènec, a València. En Muntaner té idees molt clares sobre l'acció militar i política. Ho va demostrar prou bé amb els almogàvers a Gal·lípoli, en terres bizantines, i a Gerba ho tornarà a demostrar. S'instal·la al castell de Gerba. Suposem que és el castell situat al nord de l'illa, a prop del mar, i del mercat d'Umsuk, avui capital de l'illa, encara que, com hem dit abans, hi havia un altre al sud, on encara avui resten unes runes bastant ben conservades en un lloc que la toponímia local anomena Borg Castil, a l'extrem d'una petita península.